A Barcelona se calcula que hi ha 300.000 persones majors de 65 anys i una quarta part d'aquestes persones viuen soles. Una d'elles és el Ramon, una persona a qui avui visitem perquè és usuària d'una aplicació que ha desenvolupat l'Ajuntament de Barcelona. Es diu Vincles i és justament perquè aquelles persones que viuen soles no s'hi sentin de soles i que creïn vincles amb els seus veïns i amb la gent que viu a la seva zona. Ramon, bona tarda! Anem a conèixer-lo, va. Bona tarda. Hola, bona tarda, què tal? Com anem? Molt bé. Tot bé? Molt bé, sí. Endavant, endavant. Moltes gràcies, encantada. Passa, passa, igualment. Quant de temps fa que fa servir vincles? 2 anys o 3. La gent amb qui parles, la coneixies d'abans, de ser veïns, amics, no? No coneixia ningú. De tots els que he conegut ara als grups, no coneixia ningú. I això que n'hi ha un que viu aquí davant, aquí, en aquest carrer d'aquí, a 50 metres. Bueno, clar, els del grup Forpien, tots som d'aquí, de la Conrada aquesta, d'aquí. Escolta'm, i com, diguéssim, com te relacionaves abans de tenir vincles i com te relaciones ara? Com ha canviat? Bueno, no em relacionava i ara em relaciono, no sé, podem 30 o 40 persones. D'una forma habitual, sí, parleu, quedeu... Sí, sí. I què ho feia? Per què no et relacionaves? Bueno, perquè no... Fa poc que es va morir la meva esposa, uh-huh. I clar, encara estava una mica fora d'òrbita. Bueno, encara ho estic. Va ser un poc fort. I tant. Però t'ajuda el tenir gent a la vora, que li agraden les coses que t'agraden a tu. He vist molta música clàssica, pot ser que sigui un interès? Bueno, la clàssica i també la de tots els tiempos, vull dir. Ah, sí? Vam fer dos grups i sí, a mi m'agrada bastant. No m'agrada l'òpera, o m'agrada poc, però la música sí. Però hi ha dues pestanyes, una que diu família i amics i l'altra que diu grups d'ingles. Aquesta és la que ens podem contactar. Tots aquests senyors que estan que ens hem connectat, ens podem contactar directament, en privat. Uh-huh. Llavors, l'altra és cada un per cada grup. Música clàssica, que aquí ens envien música, cada un envia la que li Fantàstic, sembla clar. I cada un s'escolta la que vol. Vull dir que, per això dic que a mi l'òpera no em diu res, quan veig que és el que envia òpera, doncs me'l salto. Hi ha un vídeo que és interessant. El grup de Forpien ens reunim el dijous aquí en un bar que hi ha aquí davant de la biblioteca. Molt bé. Que no entenc per què no ens podem reunir al centre cívic o al centre de la gent gran. És una mica cutre. Ja. Crec que l'Ajuntament té prou puestos al centre cívic o al centre de gent gran, com per dir, pues, el dijous teniu 2 hores en aquell local. Escolta'm, estic pensant que un company nostre que es diu Quim té una cosa que es diu la càmera reivindicativa. Sí. Jo crec que així excepcionalment li podríem demanar. O sigui que si et sembla, mires a càmera directament sí, em sembla perfecte. I fas esta petició. Sí, faig la petició de que el grup del Forpien es pugui reunir els dijous en comptes de reunir-se en un bar al centre cívic o al centre de gent gran. Per cert, veig moltes fotos de nens. Tens nets? Sí, no, nets no. Són fills d'uns nebots. No tinc, jo no he tingut fills. Però tens família, el que passa és que podes anar a lluny. Que venen molt sovint. Bueno, cada dia els acompanyo jo al col·le, o sigui, els estimo molt i m'estimen molt. Soc molt provener. Jo també. M'estàs posant a prova, jo soc molt tova, eh? Sí? Va, no plorem, què hem de fer avui? Jo t'acompanyo, què has de fer? Avui volíem anar a la biblioteca a trobar-me amb un company de carrer de vincles. Sí. Salvador. Salvador, molt bé.